qui fa la representació catalana, la Shagufa, que és d'Afganistan, i la Lina, que és periodista i cineasta de Síria. Ja veureu que ara quan estàvem acabant de preparar, jo una cosa que els deien als alumnes que gravaran la taula rodona és que hem de demanar permís per veure si podem gravar. I la Lina doncs ja us explicarà el que ha dit i per què ho ha dit. Sí? Però d'entrada ella demana que no la gravem. Ja ens explicarà el per què no la gravem. Un element, la interculturalitat. Segon element, la intergeneracionalitat. És a dir, aquí no fem edadisme, aquí som de totes les edats. Tenim la Shagufa que té 18, 19, 20, 19, hem mirat així com dient, com t'has equivocat? Fem 19, I bueno, anem pujant, ja no diem res més, no? Anem pujant, segon element. No cal dir-ho, Després tenim un altre element que sempre jo crec que és molt important i és el fet de posar en valor totes aquelles persones que veniu a l'escola de persones adultes i que teniu grans talents, grans experiències, una cultura viscuda molt important i que crec que s'us ha de valorar i s'us ha de posar de relleu. Per tant, la meitat de la taula rodona són alumnat a l'escola, la Shiham i la Shagufa estan estudiant coses diferents a l'escola i persones externes a l'escola que ens donen una altra mirada. Jo crec que això també és fonamental. Ho fem fa 5 anys, aquesta taula rodona. La primera va ser molt emotiva i a partir d'aquí cada any hem mantingut la temàtica i crec que sempre ha estat molt profitosa per tothom, que hem après moltes coses. Jo avui, el tema ells em deien, Marta, de què parlem? Doncs parleu del que vulgueu des de la mirada de la vostra edat, de la vostra generació, de la vostra experiència que tingueu voltant el tema de les violències de gènere. Avui tenim un extra. Tenim la sort que una altra alumna de l'escola que diu que ella fa poesia, no és poeta, m'ha dit, que té publicada una cançó que ens llegirà, que l'escoltarem, i té una fàbula que també ens vol llegir, que crec que compartir-la amb vosaltres i que ella us l'expliqui, que la puguem comentar al final, doncs pot ser molt interessant. Crec que és un punt nou que hem introduït que li dona un altre valor. Estem acabant de... Ja ho tenim, la cançó que us hem passat, l'escoltarem al final, i ara la Vicky també em demanava una altra cançó que també l'acabarem al final. La idea és que els ponents exposin el que ens hi sembli, que al final de la sessió pugueu fer les preguntes que creieu oportunes i que hi pugui haver una mica de debat, si cal, i ja està. I que amb això contribuïm a que la societat sigui una mica més igualitària, més justa, menys racista, menys classista, perquè nosaltres sempre intentem treballar des de la interseccionalitat. Un altre dia parlem de què vol dir la interseccionalitat, però és un eix vertebrador a l'escola. Benvingudes i moltes gràcies. Doncs molt bona tarda. Jo com no vull ocupar molta estona perquè avui les protagonistes són elles, però sí que us llegiré una faula que vaig escriure ja fa molt temps per denunciar no només a la persona que exerceix la violència, sinó també el silenci de l'entorn, de la víctima, que pot convertir en còmplices, de vegades a amics, i el que és més trist, de vegades a familiars. A la faula surt bàsicament aquest silenci dels amics, però a la cançó del final fins i tot hi ha una frase que diu una mare, que diu tonta, si no passa res. De vegades això encara converteix a la víctima encara m'enfonsa més al fons del pou. Bé, jo no parlo més, parlarà la faula. Una altra cosa. La faula es diu l'aranya i la mosca. Aquí, la persona que exerceix, no la persona, l'animal que exerceix la violència és l'aranya i la mosca és la víctima. I algunes persones em van preguntar per què has triat una mosca, per què no triaves un animal més bonic? I aquí és on ja sortien les ungles, ja estem començant a fer que la víctima, si és guapa, mira, fa més pena, no? Però si no, o sigui, aquí entraria ja un sac de prejudicis. Evidentment, no cal
parlar-ne ara. Us llegiré L'aranya i la mosca. Faula d'un malson. L'aranya s'afanyava a teixir la teranyina més fina i transparent que hagueu vist mai. Una preciosa mosca volava embadalida i en veure brillar el fil s'hi va aturar. Per tal de captivar-la, l'aranya la gronxava, un balanceig suau i delicat. Però la pobra mosca, quan més s'hi entretenia, menys força li quedava per volar. En veure's atrapada, cridà desesperada per demanar l'ajut dels més propers, que atònits l'escoltaven i descreguts pensaven: a sobre, que la gronxa i l'entreté. Serà desagraïda? Si vol marxar, que marxi. Si no se'n va, serà que li està bé. No obstant, l'aconsellaven: això no és cosa nostra, ets tu qui ha de fer el pas, no esperis més. Però no se'n sortia. Quan més s'hi esforçava, més fil la subjectava aquell parany. I tota embolicada va haver d'estar-se quieta. Només així podia respirar. Llavors les veus digueren: mireu, tant que es queixava i ara s'hi vol quedar. Qui l'entendrà? I van tornar tranquil·les al seu cau de mentides, fent créixer teranyines pel voltant. Més l'àcar no reposa. La mosca li fa nosa, té ales i en no en podrà tenir mai. I encara estant sotmesa, si no hi va algú de pressa, hi haurà una mosca més per oblidar. Malgrat que no t'ho sembli, hi ha xarxes invisibles que enxampen fins i tot els més sencers, que res podran ja fer-hi, per molt que s'hi esforcin, si no els hi ve l'ajuda de tercers. Així doncs, poca conya, traiem-nos la vergonya i anem dient les coses pel seu nom. No fos cas que una aranya, amb subtilesa estranya, et fes protagonista d'un malson. Som una mica precaris. Hola, benvingudes a totes. Gràcies a la Marta per fer-nos possible que estiguem aquí i parlem entre totes. I jo ara, que acabo de sentir el poema, m'ha vingut al cap la imatge de la teranyina, més que de l'aranya, de la teranyina que simbolitza, de fet, la xarxa que s'estén al voltant de la víctima abans de... I com va teixint... Ai, perdona, estava dient que la teranyina que va teixint l'aranya, de fet, simbolitza per mi, després podem comentar-ho, com es va teixint al voltant de la víctima tota una sèrie de violències, des de la més petita fins a arribar, en molts casos també, a atrapar-la, evidentment, i després en molts casos també acabant amb la mort d'aquesta víctima, de la dona assassinada, en aquest cas. M'hi ha fet pensar aquesta teranyina que es va teixint, de la qual després no pots desempallogar-te, no pots, quedes atrapada, no? És aquella típica pregunta de com és que no has fet res, com és que no has marxat, com és tota una sèrie de preguntes que es fan entorn a la dona que pateix violència, senzillament perquè estàs atrapada en aquesta teranyina i no tens suficients recursos o senzillament no pots, s'ha acabat, no? Hi ha molts condicionants, però jo no venia a parlar d'això. Primer de tot volia explicar qui sou una mica perquè sapigueu des d'on anem situ. Ja ha dit la Marta que soc... És igual, ja la conto. Soc de Cala Dona, però de fet soc d'un grup que es diu Dones per Dones, que som un grup de feministes antimilitaristes que van sorgir l'any 1992, tinc la memòria una mica desqualificada, i en aquell moment estava passant la Guerra dels Balcans, que segurament que la gent de la meva edat com a mi sí que recordarà. I en aquell moment nosaltres ens vam organitzar com a grup, sobretot per denunciar els milers de violacions contra les dones, sobretot les dones de Bòsnia, però també de croates i de Sèrbia. Per primera vegada en la premsa sortia un tema que estava totalment invisibilitzat,
malgrat que és universal, malgrat que és històric, que són les violacions i agressions sexuals de les dones durant els conflictes armats i les guerres. Aquest va ser l'inici del nostre grup i des d'aleshores hem continuat treballant en aquest aspecte, però també no únicament amb les dones dels Balcans, sinó també amb les dones d'altres països que estaven patint i que estan patint conflictes armats o viuen conflictes armats en territoris de conflictes armats o de guerres. Hem tingut relacions i les mantenim i intentem estrènyer-les i continuar teixint aquestes relacions, reforçar-les amb les dones de l'Iran, amb les dones d'Afganistan, que ara li comentava amb ella, que és molt petita, i no havia nascut, deia, perquè quan jo vaig anar a Afganistan era la primera onada del govern dels talibans i hi havia una organització que és a través de les quals hi vam anar allà, que es deia RAWAM, Associació de Dones Revolucionàries Feministes de l'Afganistan, i a través d'elles que estaven fent un treball increïble i que jo crec que ara hi ha hereves d'aquestes dones, perquè continuen havent, estan fent aquest treball també, de la clandestinitat, l'educació de les nenes de forma clandestina, el rebuig a la situació política que s'està vivint al país i sobretot les dones, l'atenció sanitària a les dones que no la tenien, ajut humanitari, estan fent una feina increïble. I amb elles les estic totalment agraïdes perquè m'han transmès aquesta gran capacitat de resistència i de revolució que portaven a terme. Hem tingut relacions també amb les dones de Síria, potser menys, però les que estan aquí a la diàspora, les dones de Palestina i Israel, és una altra qüestió, les dones de Palestina i Israel perquè sempre intentaven que les relacions que tenien amb elles fossin de persones o dones, en aquest cas de països que estaven en conflicte enfrontades, diguéssim. Ara és una situació que està en parèntesi, aquesta relació amb les dones de Palestina i d'Israel és molt, molt, molt complicada per tota la situació que coneixeu. Hem estat treballant també amb les dones de Txetxènia i Rússia quan hi havia la guerra de Txetxènia, a Colòmbia, en fi, diferents contextos. I amb això seguim, una mica perquè us situeu. Jo volia centrar-me avui